Cançons que posen nota si, nota si, la nota re, no les he posat els dits i bueno, però que puguen assajar en casa. El la és la primera corda i el si és el segon traste. Si la cançó que tenen que posar nota si seria així. La que posa nota si-la els diters sempre que siguin índice medio, que a voltes posen el polze. La nota re, el do està així, en la tercera corda, i el re, el segon traste, fareu. La següent seria vale, i per últim, la nota fa i sol, esta l'han vist avui i les ha costat un poquet. El mi és així, segona corda, a l'aire, el fa és xapadet i el sol és el tercer ditet. Este no el posa, vale? Entonces faríem el la a l'aire en la primera corda, posa el 3 en la segona, a l'aire la primera i posa el 3.